No, gràcies, gràcies. Ja t'arribaran, Mari. Hòstia, pues jo l'havia fet algú. Això no es posa si estic a Ventolera. Espera, que m'ha fet la foto de grup. Pues espera, que encara ja està acabant. Aire! A la balladora. Un segon, que a la Meli falta una foto, bueno, Déu, un dia que puja... Ai, la mare de Déu. ¿Ahí es un fotógrafo profesional? No, si con la foto vosaltres. Va, veniu. Aposen tots. Anem a ficar de cara al sol? Anem a ficar el Castelló. Tu, Castelló, acuéstate. Qué sencita és. Sònia, vinga, que fa fred. Ai, les cames. Ah, que jo encara posa la càmera, calla.